Gràcies per haver representat aquests milers d'onades d'esperança que ens van fer estar a punt de caronar la llibertat l'1 d'octubre. L'1 d'octubre ens vam sentir nació com mai i nosaltres en vam pagar les conseqüències. A la presó vam patir moltes ignomínies. La Meritxell, en Jordi i jo mateix, quan vam ser empresonats per primera vegada, el primer que vam fer va ser posar-nos les manilles. Ells no en diuen esposses, sinó en diuen grilletes. Els grilletes. Quan vam travessar aquella primera porta, us en recordeu? Va ser molt, molt dur. I vam preguntar, i los grilletes, per què ens els posen per darrere i no per davant? Diu, esto es el protocolo. Depende de la gravedad del delito y la naturaleza violenta del delito. Ustedes tienen el delito más grave del Código Penal y el delito más violento del Código Penal. Posant-nos aquelles manilles, el que intentaven no era empresonar-nos o emmanillar-nos a nosaltres, era emmanillar els milers d'homes i dones que l'1 d'octubre vau decidir que no havíeu de tenir més por. I per això, quan hem sortit aquestes expressions de gratitud, i el conseller Jordi Turull, quan érem a la presó, i ho explicava l'altre dia a Montserrat, no feia massa bona cara quan ho explicava, però ho torno a explicar, anava donant voltes en el pati. Nosaltres donàvem moltes voltes en el pati. Això es diu andarte leguero. L'andarte leguero és anar donant voltes al pati molta estona. I el Jordi Turull estava absolutament obsessionat per com podíem donar-vos les gràcies. Perquè sense vosaltres no haguéssim pogut resistir aquesta captivitat ignominiosa. Perquè quan érem dins, us escoltàvem, us vèiem i us sentíem. I això ens ha donat una força simplement increïble. I per tant, jo també vull agrair aquesta iniciativa del conseller Turull de donar-vos les gràcies però buscar un mecanisme que ens permetés aplegar-nos. I aquesta travessa per la llibertat, sabeu què em recorda? Em recorda molt la via catalana. L'altre dia vaig cometre com una mena de cosa rareta. Vam anar a Elna i al vespre vaig anar a un acte a l'Ametlla de Mar. Molts quilòmetres. I quan baixava amb cotxe pensava, quin gran poble. Us en recordeu aquell any 2013? Que vam ser capaços d'unir de punta a punta el Principat de Catalunya des de la frontera amb l'estat francès fins al límit amb el País Valencià, al mig dels països catalans, sense preguntar al del costat ni qui era, ni quina llengua parlava, ni què pensava, sinó que plegats ens postulàvem, glatíem per la llibertat. La travessa per la llibertat que ha ideat Jordi Turull representa això. Som un poble extraordinari, sou gent excepcional i guanyarem la llibertat d'aquest poble. Estigueu-ne convençuts per una cosa que hem après, que l'esperança sempre, sempre, sempre és molt més poderosa que la por. Gràcies per ser-hi, gràcies per tanta humanitat, gràcies per tanta dignitat. Moltes gràcies, conseller. Em feia il·lusió, jo li vaig demanar i ho va dir de seguida perquè ell sabeu que té arrels aquí al Priorat i ve moltes vegades i per tant a Porrera, i per tant és fàcil que vosaltres el veieu sovint per aquí, i també la Meritxell Borràs em fa molt de goig que hi sigui aquí, i tantes altres persones que m'he trobat, i alcaldessa sobretot, moltíssimes gràcies per aquesta recepció tan càlida que ens has fet a la Morera, però que també aquí a la Cartoixa. Agrair-vos molt a tots els que heu fet a tots els que heu fet avui, ens heu acompanyat. Crec que ha valgut la pena, ens hem anat esperant, ho hem anat gaudint del paisatge, hem pogut parlar amb tothom, hem caminat, hem anat endavant i hem arribat finalment al destí. La travessa per la llibertat, ho deia ara el conseller, té sobretot dos significats i dos motius. L'un, expressar aquesta gratitud que necessitem fer-ho. Vosaltres heu estat l'autèntic motor de la nostra força i del nostre coratge a dins de la presó. La presó és aïllament, la presó les hores costen que passin molt, la presó és monotonia, és cada dia, els mateixos espais, les mateixes persones, els mateixos funcionaris, les mateixes parets, 15 hores a la cel·la cada dia. I a vegades tens la temptació de caure en un cert abatiment. I des del punt de vista anímic, a través de les vostres cartes, a través de les cartes que ens explicàveu el que fèieu cada un dels vostres municipis, des de grans actes fins a la cosa més emblemàtica, més petita, el que ens explicaven els nostres familiars,
Nosaltres ens dèiem, quan rebíem les vostres cartes, et deies a tu mateix, no tenim dret al desànim. I vosaltres heu fet que en cap moment nosaltres caiguéssim en aquest abatiment. I la segona, més important, vosaltres heu estat el motor d'una altra cosa que nosaltres li volem donar molt de valor. Nosaltres a la presó en cap moment ens hem sentit sols, per això que us deia abans, però nosaltres el nostre objectiu és que en el moment en què poguéssim sortir o en el moment en què poguéssim dirigir-nos amb veu per mitjans de comunicació de cara en fora, vosaltres no us sentíssiu sols, ni durant el judici, ni després del judici, ni després de la sentència, i que per tant vosaltres heu aconseguit una cosa que per nosaltres és molt important. L'estat espanyol ens deia, si voleu posar un peu fora de la presó, que això és molt dur, heu de demanar perdó, heu de renegar dels vostres objectius i sobretot heu de dir que no s'us passarà pel cap tornar-ho a fer. I gràcies a vosaltres som fora de la presó, però ni hem demanat perdó, ni hem renunciat als nostres ideals, ni per descomptat els hem dit que no ho tornaríem a fer. I això és gràcies a la força que ens heu donat vosaltres. I per acabar, dir només una cosa. Ens equivocaríem molt si es passés i ja estem fora i ens parlen de llibertat. Que no ens parlin de llibertat. Que no ens parlin de llibertat, alcaldessa, fins que aquí en aquest acte hi puguis tenir el president Puigdemont, la Marta Rovira, l'Anna Gabriel, el conseller Comín, la consellera Ponsatí i la consellera Ponsatí i el conseller Puig i tots els represaliats que hi ha. Per tant, nosaltres que ara hem sortit a la presó sortim a fer costat a tot el que feu vosaltres perquè els exiliats puguin tornar aquí, perquè s'acabi la repressió i que el llegir no ens faci perdre l'escriure, que culminem allò que vam començar l'1 d'octubre, que és la independència de Catalunya. Moltes gràcies, visca la llibertat i visca Catalunya lliure.